Ens n'anem a l'apartat de les entrevistes. Com us dèiem, nosaltres aprofitem que hi ha una noia de Calella que està a la Ferrari Academy i que corre per Ferrari, és una pilot de Ferrari, i que quan baixa a Calella estem molt contents de rebre-la i parlar amb ella. És la Laura Camps. Laura, bona tarda. Hola. Què tal, com estàs? Bé, molt bé. Com feia ara? No feia... Aquest estiu ja vas estar per aquí a Calella. Sí, vaig estar de vacances. Molt bé. I ara has baixat per la Festa Major i has dit a Ferrari, Festa Major en Calella. I t'han deixat venir, com va això? Tant de bo fos per la Festa Major. No, tinc una cursa del Campionat d'Espanya de Karting a Saragossa. A Saragossa. A veure, anem per pams. Fins ara, com està anant la teva adaptació en el nou... en el teu equip? I si ja estàs tocant el cotxe gran, no només karting, explica'ns una mica com està anant. Els que ens seguim per les xarxes socials ja ho sabem, però vaja, a vegades doncs, no tothom que ens segueix a banqueta ho sap, explica'ns-ho tu. Doncs sí que a l'inici de la temporada, quan jo vaig començar a fer els testos, sí que era tot nou, llavors amb l'equip no estava tan unida i tal, però ara ja treballem superbé tots junts i sí, estic amb el cotxe gran i la veritat és bastant guai. Escolta, explica'ns això. És un Fórmula 4, no? Sí. Diu? A quina velocitat punta pots arribar a agafar? Jo la velocitat màxima que he agafat ha sigut entre 230 i 240 km per hora. Vale. A veure, parem un moment, farem màquines, frenem, posem l'airbag. Això... Quines sensacions tens i veus alguna cosa? Quan la gent em fa aquesta pregunta és molt comuna, no? Llavors, quan me la fan, jo dic 230-240 km per hora i la gent es pensa que tu notes aquesta velocitat, que tu penses que la teva vida passa en 3 segons i no és així. Realment els que no hi hem anat mai, bueno, no sé que sigui un tren, no. Realment vas molt encaixat, vas molt lligat, portes tantes proteccions a sobre el casc, el hands, portes tot que gairebé la velocitat no es nota i, evidentment, jo tinc un camp de visió que jo estic sentada i saps que portem com un halo, com a la Fórmula 1, per protecció, llavors jo la meva visió comença al pam de la boca. Però tu només veus endavant. Sí. És a dir, és com un videojoc estar conduint a aquesta velocitat amb la perspectiva que tens de visió al conduir. Sí, no gires el cap per res, només gires la mirada i sí que com nosaltres entrenem també crec que és la visió aquesta perifèrica. Sí, la perifèrica, sí. I clar, tens els retrovisors, llavors clar, tu no aniràs girant el cap, simplement vas movent els ulls. I escolta'm, a veure, tu amb un car, quina era la màxima velocitat que havies arribat a agafar? Jo, a la pista aquesta on vaig aquesta setmana, vaig arribar a agafar 160. Home, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Però tu, per arribar a aquesta velocitat i poder fer un Fórmula 4, durant aquests mesos, recordem que m'has comentat abans que el gener vas marxar cap a Itàlia, portes pràcticament 9 mesos allà. Suposo que hi ha una preparació física important, sobretot per les forces G, que el coll i tot plegat. No sé si això també ho notes, no ho notes? Sí. Quan estàs allà no ho notes, però el dia després sí que tens agulletes al coll. Sí. Quina preparació segueixes per anar progressant del món del car, que evidentment, home, 160, Déu-n'hi-do, però ja és un pre-Fórmula 1, un F4. Sí, no és tan bèstia, però, però sí. Portem una preparació física bastant dura, a part de fer força al gimnàs, també fem molt d'exercici de cardio, pel tema de, creguis o no, a dintre el cotxe tu has de controlar la teva respiració cardiovascular, també tot el tema de la temperatura, perquè ara a l'estiu amb el mono, el casco, la roba ignífuga fa moltíssima calor, llavors és un cúmul de coses i fem diferents esports, fem pàdel, fem natació, fem ciclisme, fem escalada, fem moltíssimes coses. Que no pareu, vaja. No. Molt bé, escolta'm, ara correràs amb el car aquí a
Espanya, a Saragossa. Sí. I com ho veus? Quin és el teu objectiu? Què us heu marcat en aquesta visita aquí? Perquè no correràs amb la teva antiga escuderia, sinó que amb l'escuderia filial, per dir una manera, el número 1 dels cars, m'imagino. Sí, bueno, és bastant... Bueno, no és complicat tenir alguna especulació, però no hi vam anar a entrenar quan tocava anar a entrenar, llavors tinc 2 dies per posar-m'hi a tope. Uh-huh. I la veritat és que hi ha una parrilla molt completa amb gent bastant important dins del món del motor i està bastant guai. Molt bé. Escolta'm, vida paral·lela al que és el volant. Tema amb xarxes socials, com ho portes això? Perquè tu una vegada me comentaves, estaves aquí i me deies, buah, és que m'ha fet un boom a l'Instagram, que això també s'ha de saber pair i s'ha de saber, suposo que des de Ferrari també volen que estiguis allà per poder fer promoció i que la marca es vegi, no? Com ho portes? Com ho vehiculeu tot això? Sí, nosaltres, a part d'entrenos físics i tot això, ja tenim certes sessions durant l'any d'entrenament sobre les xarxes socials. Uh-huh. En la que ens entrenen per entrevistes o per tenir més visibilitat dintre les xarxes socials. Llavors, bueno, la veritat és que va ser bastant increïble, perquè jo quan vaig començar el gener jo tenia 1.800 seguidors i ara en tinc gairebé quasi 15.500. Llavors és una gran diferència. És tot calella. És una gran diferència. I la veritat és que bastant contenta, perquè és complicat, no?, portar una xarxa social, tenir el teu perfil que sigui... La portes tu? Sí, ho porto tot jo, que el teu perfil sigui actiu, que mm-hmm. puguis interactuar i sempre... Us ho demana Ferrari, això? Que ho porteu així o no, és independent? No, la veritat és que és bastant independent, però quan nosaltres fem els media trainings aquests, uh-huh. amb aquesta, bueno, la noia que ens ho fa, doncs sí que ens explica tècniques o tàctiques, estratègies, com ho vulguis dir, per poder aconseguir més seguidors, aconseguir més visibilitat i... Tu moltes vegades a Instagram, als stories, dius, vinga, dia de preguntes, que et facin preguntes. Quantes preguntes pots arribar a rebre? No les he comptat mai, però moltíssimes. Mm-hmm. Més de les que... No les contestes totes? No. És impossible. No puc. No puc. Contesto no més interessants, però, per exemple, si em pregunten alguna cosa sobre els meus hobbies fora del món de l'esport... Doncs tot així perquè la gent també pugui conèixer el que no és només l'esport i que pugui saber una mica més de mi. Uh-huh. I des de Ferrari, quan tens... Parlem una mica del tema de la comunicació, ja que estem a la televisió. Te diuen, escolta'm, això et controla les xarxes, per dir d'una manera? O te diuen, escolta'm, aquí hem d'anar per aquí? Bueno, no... A mi no m'han arribat a dir mai res. Sí que és veritat que si tens algun dubte de puc penjar això, puc penjar l'altre, sempre uh-huh. tens amb qui contactar, sempre tens, en el nostre cas, la noia que porta les xarxes socials de Ferrari, i és simplement enviar un missatge i dir ei, puc fer això? I et dirà si et dirà que no o et dirà el que pots fer. Uh-huh. Per cert, la propera vegada que facis un... No t'he tirat mai cap pregunta, jo no n'he escrit mai, eh? Però sí que t'escriuré la propera vegada i te diré programa d'esport favorit de Calella. Llavors et fas una mica tots els de Ferrari a veure la banqueta. Molt bé, és conya, eh? Bueno, sí que te la faré la pregunta. Vale. Però... En fi, escolta'm, em comentaves l'altra vegada que a nivell d'infraestructura pròpia no estaves vivint a dins del Ferrari, sinó que teníeu, vivíeu en uns apartaments, en uns pisos, sí. I que tu mateixa t'havies d'anar fent la teva vida. Sí. Com ho portes, això, després de 9 mesos? La veritat és que bastant bé. És un canvi bastant gran, perquè des de que em van dir que jo havia estat seleccionada fins que vaig marxar a Itàlia va passar un mes. Llavors va ser Nadal, Cap d'Any, Reis i cap a Itàlia. Llavors uh-huh. va ser tot com molt ràpid, però
a l'inici de l'any sí que el meu pare estava molt a Itàlia perquè teníem les carreres amb els cars, llavors pues, estava acompanyada. Després sí que potser és una mica dur que amb 17 anys, amb 16 anys, hagis d'estar sol a un país que no hi has estat mai, que no coneixes la llengua, que no coneixes país, res, i que a sobre hagis de viure sol, fer-te el menjar, tot, però també és una manera d'espavilar-te, no? I no em desagrada gens. Bé, que t'has espavilat. Sí. Em comentaves que havies vist pastes que no havies vist en ta vida. Sí. I què tal? La pasta continua bé, no? Boníssima. tu aquí vas al súper, aquí a qualsevol súper d'aquí a Calella i tens quatre tipus de pastes diferents, però allà tens un passillo sencer de pastes, salses, de tot. Molt bé, molt bé. Escolta'm, a nivell esportiu, ara mateix doncs, sense aquesta cursa a Saragossa, com es planteja aquest final d'any? Aquest final d'any es planteja bueno, aquesta última carrera amb kart. Bueno, crec que serà l'última, si no és l'última, que la propera sigui benvinguda. I encara em queden, tinc, bueno, quan torni el dia 26, el dia 29 i 30 crec, vaig a Monza, uh-huh, a fer un test, i llavors a l'octubre, a inicis d'octubre, també tinc un altre test a Monza i em quedaré a veure la carrera de la Fórmula 4 italiana. I llavors tinc dos dies de test a Mugello i dos dies a Imola. Quan dius test és que toques el Fórmula sí, 4 sí, mentre no tens aquests una setmana normal, toques cotxe o feu vaja, amb veuen aquests simulacres de cotxes que estan allà aturats. Com ho entrenes? O només toques el cotxe en el test? Només toco el cotxe en el test. Sí que hi ha hagut molta gent que m'ha preguntat si jo estic a pista cada dia. Uh-huh. Tant de bo fos així. Ja t'agradaria, no? Sí. Però no, i el simulador el toquem... Això, el simulador, el simulacre. Això és els bomberos, home. El simulacre. No, el simulador el toquem per fer com un preavent del que és el dia de test o la setmana de carrera. Llavors, abans de marxar al circuit, tu vas tot un dia a fer simulador en aquella pista. Alguna experiència més amb algun corredor de Fórmula 1? Que sé que ja ens vas explicar que havies estat fent gimnàs amb algun d'altres. Te'ls trobes per allà, els de Ferrari? Bueno, sí. Sí, l'altre dia vaig poder disfrutar d'en Charles corrent amb un Fórmula de 3 places, un Fórmula de 3 places. Uh-huh. I, bueno, no només els pilots de Fórmula 1, però també puc veure allà els pilots de GT de Ferrari, pilots que han estat a dintre la Ferrari Driver Academy i ara estan fent GTs, turismes... La veritat és que està bastant guai, et trobes a gent important. Molt bé. Laura, moltíssimes gràcies per haver-nos visitat. Escolta'm, esperem que vagi bé aquesta cursa a Saragossa i que els testos es converteixin ja en curses, que suposo que és el que deus voler aviat tu ja, no? Sí. Molt bé, que hi hagi molta sort i escolta'm, quan tornis per aquí a Calella, sigui Nadal, Festa Major, doncs ho fas saber i ens seguim parlant. Gràcies, Laura. Gràcies a tu.